Bé, bona tarda. Voldria la roda de premsa referir-me a dos temes. Evidentment, podran preguntar sobre el que considerin oportú. El primer és el per anunciar que Solidaritat Catalana per la Independència dona suport i hem enviat, ara enviarem a tots els adherits i simpatitzants a efectes de que remetin als jutges de la Sala Contenciosa Administrativa del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya la carta que Escola en Català està remetent, que ja, jo acabo d'entrar ara, ja té prop de 17.000 trameses, 17.000 persones que han enviat individualment aquesta carta als jutges, demanant que, donat que el dia 7 de març està ja feta la convocatòria per la reunió de la sala per resoldre el recurs que la Generalitat va presentar respecte a l'execució de sentència del Tribunal Suprem, la que ordenava que s'introduís el català, perdó, que se reintroduís l'espanyol, el castellà, com a llengua vehicular a l'escola, al mateix nivell que el català, si bé amb la facultat de la Generalitat de poder fer un cert, una certa prima respecte al català, sempre i quan la justifiqués per la situació de minorització. I advertint que no era prou ni amb l'ensenyament de la llengua espanyola en espanyol ni amb que fos un compliment purament simbòlic. Doncs la Generalitat va recórrer contra l'auto d'execució, com saben vostès, i el dia 7 és quan la sala es reuneix. El que es demana en aquesta carta és el fet de que, a banda d'explicar als jutges i magistrats què significa el català i què significa el català a l'escola, demanar-los que acullin el recurs de la Generalitat i, per tant, donin per bona les explicacions de la Generalitat i, en conseqüència, que no hagi de fer-se cap mena de modificació de reintroduir l'espanyol a l'escola. En un altre sentit, és les dades de dèficit, que ahir nosaltres ja vam avisar, ja en el mes de desembre, que les dades de dèficit que estaven i de deute públic que estava emetent en Mas Colell i en Mas sense Colell eren falses, que a més les previsions dels pressupostos també eren falses, el pressupost per al 2012, i com a conseqüència que tot això estava fent-se sobre la base de la mentida, de l'engany i del maquillatge. Ara ja vam dir que era millor que ja ho diguéssim des de Catalunya per evitar que aquesta estirada d'orelles vingués des d'Espanya. No van fer absolutament cap cas, van aprovar uns pressupostos ficticis, el dia següent d'aprovar els pressupostos ficticis, vostès recordaran que ja el propi Mas Colell, en la seva condició de maquillador de comptes, va dir que sí, que efectivament que els comptes es basaven en unes previsions molt optimistes. Bé, els comptes es basen en que hi haurà un creixement econòmic a Catalunya del 0,8%, que és el que es preveia al juny de l'any passat. No s'ha fet cas en absolut de les previsions posteriors per part del Banc d'Espanya, per part del Fons Monetari Internacional i per part de la pròpia Unió Europea, que parlen d'una davallada de 1,5-2%, segons els casos, però molt allunyada d'un creixement del 0,8%. Com a conseqüència, les previsions fetes en els pressupostos sobre quina serà la recaptació d'impostos, aquells que recapta Espanya, però que després una part, després de quedar-se amb la mordida del 50%, una part se l'envia a la Generalitat, doncs aquesta previsió és falsa, la previsió de venda d'immobles és falsa i, en conseqüència, els comptes tots ells són falsos. Això, si fos una empresa privada, se diria falsificació de comptabilitat, falsificació de balanços i delicte societari. Com que estem parlant de la Generalitat de Catalunya, doncs el senyor Mas Colell continuarà fent la seva tasca de mentider, de triler i de maquillador de comptes. En aquest sentit, ens fa molta gràcia dues coses. Una, que la liquidació de compte de l'any passat, cosa que ja van fer, van posar de manifest, el senyor Mas Colell va falsificar els comptes, incloent com a ingressada una quantitat que no estava ingressada, que la Generalitat considera que l'Estat ha de pagar, però que l'Estat no paga, i no ha pagat en l'any 2011. Per tant, en cap cas es pot declarar com a liquidada. Ell ho va fer, i ara és quan el govern espanyol, l'intervenció de l'Estat, ja ha fet pública que el dèficit de la Generalitat de l'any passat no va ser el que ha anunciat Mas Colell i Mas sense Colell, sinó que va ser una quantitat considerablement superior. Per ser exactos, si em deixen un moment, del 3,7%. Bé, aquest 3,7% es crida molt l'atenció per una raó, perquè el malèfic govern tripartit, el que nosaltres no tenim per què defensar, però en fi, i el senyor Castells, que ha hagut de rebre tota mena de desqualificacions, van tenir un dèficit l'any 2010 del 4%. Per tant, el govern d'aquests millors, del millor, de l'Alícia, del Mas Colell, del Mas sense Colell, tota la seva tasca de retallades i tota la seva tasca d'incompliment d'obligacions ha estat simplement per a baixar el dèficit 3 dècimes, del 4 que va ser l'any 2010 al 3,7 que ha estat l'any 2011. Diu ara el portaveu del govern, el portaveu masculí del govern, perquè la portaveu femenina ja saben vostès que és la senyora Sánchez Camacho, el portaveu masculí, el senyor Quico Homs, diu ara hem de pagar la festa. Doncs sí, però la seva festa,
ja està bé de treure responsabilitats a l'any 2010. És la seva festa de l'any 2011. I la seva festa de l'any 2011 inclou partides com les següents. Per exemple, ahir va fer públic el Departament de Benestar Social i Família les subvencions de l'import igual o superior a 3.000 euros que va fer durant l'any 2011. Són les d'import igual o superior a 3.000 euros. Per tant, totes aquelles per sota de 3.000 euros, encara que siguin encadenades a la mateixa entitat, no surten en aquesta llista. Tampoc diu quina és la quantitat global, s'ha d'anar sumant una per una. Però entre aquestes subvencions donades pel Departament de Benestar Social i Família n'hi ha algunes bastant gracioses. Per exemple, la fiesta del potaje. 3.575 euros donats a la fiesta del potaje a l'Associació de Mujeres Gitanes de Reus, Onacai. La fiesta del potaje, 3.575 euros. El Rocío a Catalunya per la FECAC, aquesta entitat tan coneguda del senyor García Prieto, doncs li va donar 15.000 euros. A l'Hermandat Rociera Andaluza Almonteña, 6.000 euros. A la Federació Andaluza de Comunidades, per organitzar la Xirigota, l'Oni Flamenca i els Premis Andalusia, 29.433 euros. Al Centre Cultural García Lorca, 3.975. Però si mirem, per exemple, les joventuts de nacionalistes de Catalunya, o sigui, les joventuts de Convergència i d'Unió, doncs se li van donar, moment, 41, 103... 114, 103 i després per aquí, ens surten aquí com uns, com que són partides diferents, uns 130 i pico mil euros donades per part del govern de Convergència i Unió a les joventuts de Convergència i Unió, només pel Departament de Benestar i Família, com a convenis de reconeixement de tasca associativa. Llavors, aquesta és la festa que hem de pagar. També hem de pagar una altra festa, ja els he dit des d'ara. Aquesta és l'hora que no se sap quan ha pagat el Parlament de Catalunya amb diners públics a l'advocat que va intervenir en nom del Parlament en quant a les actuacions que van fer els indignats d'impedir la celebració del plenari. Va contractar un advocat extern, ho va fer a dit, i s'ha negat Convergència i Unió a través de la mesa del Parlament a fer pública quina és la quantitat que se li ha pagat a aquest advocat. Tampoc sabem quan cobra la cunyada del fill de la presidenta, Núria de Gispert, que està també contractada pel Parlament des del setembre passat com a assessora seva. I tampoc sabrem quan costarà una cosa que ha decidit la mesa el dia d'avui, que és el contracte de subministrament i d'instal·lació d'una tanca de seguretat en tot el perímetre de l'edifici del Parlament de Catalunya. No sabem si ho faran estil mur de Berlín o estil barrera de Melilla, si serà electrificada, si serà per impedir que la gent del Parlament pugui sortir, estil Berlín Oriental, o perquè pugui entrar, estil Melilla. El cas és que una tanca de seguretat, de la qual ja els he dit des d'ara que no sabrem quina quantitat es dona, quina quantitat es gasta aquesta festa, i sobretot a qui se li encarrega, a qui se li dona i qui carrega una factura per a blindar el Parlament per instal·lar una tasca de seguretat respecte al poble, perquè és clar, el Parlament de Fireta que ha de fer amb el poble de Catalunya blindar-se. Per tant, així és com estem, i en conseqüència continuarem ara pagant les festes de Convergència i Unió, pagant els maquillatges de Convergència i Unió, pagant les mentides de Convergència i Unió, pagant el trilerisme de Convergència i Unió i tenint uns pressupostos públics absolutament falsos i ficticis que de seguida diran que la culpa és la de no tenir el concert econòmic. Doncs bé, ja et diguen, no? Això no era el projecte que portaven a les eleccions. Les eleccions no van ser al novembre de l'any 2010. No estem ja ara al mes de, pràcticament, març de l'any 2012. Doncs què esperen per a portar el seu projecte de concert econòmic, de pacte fiscal en línia del concert econòmic, de paquet fiscal o de paquet d'impostos o com vulguin anomenar-lo? Què esperen per a obrir aquestes negociacions amb el govern espanyol que els permetrà continuar pagant la fiesta del potaje, la fiesta del rocío, la fiesta del no sé què i la fiesta del no sé més? Doncs que ho facin i que ho posin en marxa, perquè aquesta és l'hora en la qual cada vegada que a la mesa i a la Junta de Portaveus es planteja per altres grups polítics portar ja al plenari la proposta de pacte fiscal que es va aprovar en comissió, en la comissió específica, cada vegada que es planteja, l'última la setmana passada, Convergència i Unió s'hi nega a portar el tema al plenari. Aleshores, ja que jo els recomanaria pel seu propi bé, que per a poder continuar fent clientelisme a la fiesta del potaje, pues que facin el favor de parar la mà i demanar almoina a l'amo espanyol a veure si els hi cau algunes monedetes i amb això podem pagar la fiesta del potaje i les seves joventuts, que és el que es dedica al Departament de Benestar Social i Família. Insisteixo, només Benestar Social i Família, només les que superen 3.000 euros.
I amb això, si volen vostès, doncs passem a qualsevol altre tema o a aquests mateixos si consideren que han de fer alguna pregunta específica. Aquestes subvencions que vostès denuncien únicament són per afers puntuals, no són subvencions, diguem-ho així, estructurals? No ho sabem. Això és com surt el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya. Bé, la llista de les subvencions atorgades pel Departament de Benestar Social i Família, que ha resolt atorgar durant l'any 2011 superiors a 3.000 euros. I de vegades, bé, el concepte són, per exemple, PSC, associacions juvenils, 11.000 euros. El PSC com a conveni de reconeixement de tasca associativa, 44.631. A la JNC com a associacions juvenils, 11.000, però com a conveni de reconeixement de tasca associativa, 62.461. En alguns casos són així de genèrics i en alguns casos són concrets. Concretament aquesta, la fiesta del potaje, els 3.575 euros destinats a la fiesta del potaje. Però així, tal com ho publiquen, és a dir, agafem només la documentació que ells donen. Quan diu que cada cop que es planteja a la mesa, quan es fa el ple del pacte fiscal, ho diu en referència a la reunió d'avui o en anteriors? No, anteriors, perquè parlo de la mesa i junta de portaveus, perquè qui determina l'hora del dia és la junta de portaveus ampliada que està a la mesa. L'última vegada va ser l'última reunió de la mesa i junta de portaveus, que és quan es va plantejar concretament pel grup socialista. I també va insistir el grup d'Esquerra Republicana i també va insistir el grup d'Iniciativa. O sigui, són els tres grups que darrerament, en les últimes sessions de junta de portaveus amb mesa, quan es determina l'ordre del dia del plenari següent, demanen que s'inclogui l'ordre del dia aquest tema i Convergència i Unió s'hi nega amb el suport del Partit Popular. L'última vegada es va votar i van votar en contra Convergència i Unió i el Partit Popular i en conseqüència no va anar a l'ordre del dia del plenari de la setmana passada. I el seu pare, per què creu que el Partit Popular aquest cap de setmana i després també ahir ha continuat parlant d'aquest pacte fiscal, sobre si s'ha de fer, sobre si no s'ha de fer, diguem, quina posició hi veu al darrere d'això, d'ajornar-ho, diguem, tota aquesta legislatura perquè no hi sigui, o canviar el que s'ha aprovat en comissió? Nosaltres entenem que no obtindran absolutament res, que no n'hi haurà, que per part del Partit Popular, igual que per part del Partit Socialista, i en aquest sentit són el mateix, no hi haurà cap mena de canvi estructural del sistema de finançament de la Generalitat. Perquè, com va dir el secretari d'Estat Ocaña, quan va fer pública les xifres per les quals l'espoli fiscal de Catalunya de l'any 2005 era de 15.000, 17.000 milions d'euros, doncs va dir que aquesta és la prova que el sistema funciona. El sistema funciona sobre aquesta base, sobre la base de robar a Catalunya i emportar-se els diners dels catalans a Espanya. Per tant, cap dels partits espanyols volen en absolut deixar de robar. Per tant, no faran absolutament res més que, si de cas, algun retoc que pugui permetre dir que és el finançament millor de la història, el estratosfèric o la hiperbòlica que en aquest moment es puguin inventar. Però no hi haurà un concert econòmic. No hi haurà un concert econòmic. Malgrat les renúncies que ja d'antuvi ha fet Convergència, que ja ha renunciat, junt amb Esquerra i Iniciativa, a incloure les cotitzacions socials. Doncs això no n'hi haurà. El que faran serà allargar el tema perquè a totes les parts li interessa. Li interessa a Convergència i Unió arribar al moment més proper a les eleccions l'any 2014 dient, ho hem intentat tot, però mira, voteu-nos perquè llavors ho aconseguirem, si ara ens voteu. I per tant Convergència i Unió allargarà indefinidament i al Partit Popular també li interessa allargar-ho indefinidament. Perquè cada dia que s'allarga, 60 milions d'euros que roben de Catalunya i se l'emporten a Espanya. Per tant, a totes les parts els interessa no tractar de l'assumpte i a totes les parts els interessa que aquest tema no tingui cap mena d'efectivitat. A partir de Convergència i Unió per poder plorar davant de les eleccions, per poder dir que la culpa la tenen els altres, el no haver tingut suport social, polític, etc., però que en el cas de que tingui majoria absoluta, llavors sí que ho aconseguirà. I, per tant, poder anar a les eleccions amb aquest eslògan. És el que preveiem, no cap altra cosa. Simplement estan jugant amb els diners de la gent i amb els patiments de la gent en benefici polític propi, perquè, mentrestant, a veure, no n'hi ha diners, pel robatori espanyol no n'hi ha diners. Per a poder fer una política econòmica a Catalunya i perquè Catalunya no s'ensorri com està fent-se. Però sí que n'hi ha diners per pagar-se als amics i coneguts. Sí que hi ha diners per la fiesta del potaje. Per aquesta cosa sí que n'hi ha. Sí que n'hi ha diners per contractar a la cunyada del fill de la presidenta de Gispert. Sí que n'hi ha diners per donar 2 milions d'euros a La Vanguardia per píndoles informatives. Per això sí que n'hi ha diners. I per tant, com que per aquestes coses del clientelisme sicilià
Convergència i Unió sí que en té diners, doncs no li importa absolutament res més que això. Sí, que al fons ha analitzat la política de la Generalitat, la política econòmica, ha parlat dels pressupostos, però li voldria demanar una opinió específica sobre l'emissió de bons que ara vol fer la Conselleria d'Economia, això d'una banda, i després m'ha despertat dubtes a la intervenció prèvia que ha fet sobre aquesta valla perimetral que vol instal·lar el Parlament. No sé si ens pot donar algun detall més. De respecte a la valla li puc donar o puc donar només allò que nosaltres com a diputats es donen, que és l'acord de la mesa del dia d'avui, contracte de subministrament i d'instal·lació d'una tanca de seguretat en tot el perímetre de l'edifici del Parlament de Catalunya. Número d'expedient i ja està. Quan demanem això, ja li dic des d'ara, ja els ho dic des d'ara, que la resposta serà igual que com vam demanar el contracte de la cunyada del fill de la presidenta, igual que com vam demanar quants diners costava l'advocat extern, igual que quan hem demanat moltes coses, la resposta per part de Convergència i Unió a través de la mesa serà dir no, no tenen dret a tenir aquesta informació. Pel que fa a l'altre tema, al dèficit i al deute, és a dir, tot això va relacionat amb una altra cosa. El dèficit de la Generalitat l'any 2011 ha estat tres dècimes només per sota del dèficit de Castells, del dèficit de Montilla-Castells de l'any 2010. Ha estat el 3,7%. Això, aquesta disminució no s'ha dedicat en absolut a eixugar deute. Al contrari, el deute de la Generalitat al final de l'any 2011 era de 33.000 milions d'euros. I només al final del tercer trimestre, falten les dades del quart trimestre del 2011, només en 9 mesos havien augmentat aquesta quantitat en 6.000 i pico milions d'euros. Per tant, amb Mas Colell i amb Mas sense Colell, el dèficit és el mateix i el deute continua augmentant. Què estan fent? Una piràmide. El que estan fent és, com que ja ningú els hi dona el més mínim crèdit per part de les entitats financeres, ni internes ni externes, el que fan és intentar-lo col·locar als particulars sobre la base de donar-li a l'entitat financera que els hi col·loca una comissió molt alta, que és 3 punts, el 3%. Per tant, estan emetent deute a prop del 8%, amb la qual cosa els interessos són més alts, el deute és més alt, el dèficit és més alt, i així és un peix que s'hi va mossegant la cua i fent-se cada vegada la situació pitjor. Què faran ara? Doncs intentar emetre deute en aquesta piràmide. I dir piràmide per una raó, perquè el que estan fent és pagar el capital i els interessos dels que han comprat deute amb nou deute que s'emet. I que s'emet exclusivament per pagar aquest capital i interessos. Per tant, la pilota es fa més grossa i, a més, és un esquema piràmide. La Generalitat de Catalunya, en aquests moments, en la qualificació internacional, està només un grau per sota del bo escombraria. Amb aquestes xifres, amb aquesta falsificació de comptes, perquè ja ens deien que no volien, que tot això ho havien de fer pel nostre bé per no acabar com Grècia. Pues ja comença com Grècia, que es falsifiquen els comptes. Amb aquesta falsificació de comptes, la qualificació del deute de la Generalitat doncs no ens fa l'efecte de que vagi a pujar gaire, més aviat al contrari. Amb una situació de deute estructural, creixent, de dèficit que no es retalla més que tres dècimes, i amb una nova emissió de deute per a particulars, doncs la línia és la de que els interessos cada cop siguin més grossos i així poder pagar la fiesta del potaje, que és el que els interessa. El que crida l'atenció és que simultàniament digui el senyor Homs, no, és que això es resoldria amb el pacte fiscal i en canvi no facin cap pas per a portar endavant el pacte fiscal, quan ja portem doncs, pràcticament any i mig. D'això no fan absolutament res. La tanca de seguretat atents, perquè a veure si hem de passar com haurem de travessar aquesta tanca de seguretat quan la posin. Si amb tatuatges estil Auschwitz o amb collars d'aquestos que esclaten en el cap d'un temps, o quina mena de mesures hi faran, o si contrataran una nova cunyada d'algun fill de la presidenta de Gispert perquè estableixi quin és el sistema de seguretat, que també podria ser. Ja se sap que les famílies, el coeficient intel·lectual es transmet per via genètica.
Si hi ha alguna pregunta més, i si no ja ho deixaríem per als propers, i per al proper plenari, que com saben és d'aquí dues setmanes. La setmana que ve no hi ha plenari, per tant no hi ha hagut res, i l'altra setmana és la, en la qual previsiblement ja s'haurà sabut quin és el dictamen del Consell de Garanties Estatutàries sobre la llei d'acompanyament de pressupostos, la que van portar al Consell de Garanties Estatutàries, i per tant, en funció d'aquest informe, ja faria la posició corresponent de cara a si va a plenari la llei d'acompanyament de pressupostos, és a dir, la llei la qual crea tot un munt de taxes i augmenta tot un munt de taxes per a poder seguir pagant la fiesta del potaje. Moltes gràcies.